Ei, colla! Avui tenim un programa super especial! A veure, especial segur, però per què super especial? Germanet, no t'enfades, però crec que super abuses de la paraula super. Què dius? Estic super segur que no abuse de la Està bé, pot ser una miqueta, però esta vegada és super amb raó. Va, continua, que m'has deixat super intrigada. Qui veig el programa d'avui adquirirà un superpoder! Un superpoder? Com una superheroïna? Buah, que guai! Jo ja sé quin vull! No, Laia. Les coses no funcionen així. Spider-Man no va triar convertir-se en una aranya. Li'n va picar una. El superpoder t'ha de triar a tu. El superpoder d'alçar només una cella. Què? Entre tots els superpoders meravellosos de la galàxia triaries alçar una cella? Em pareix la cosa més flipant del món. Em fa una enveja quan algú alça una cella. A tu no? A mi? Mira, jo ara faré una cosa per a desfogar-me i així, quan tornem, podré dir això de comença la colla com si no haguera passat res. Oh, però com que una cella, para! Ara sí, comença la colla! Ei, colla! Mireu això! Què vos pareix el meu outfit? Sí, el meu outfit. Vull dir, la roba que porte. És que he estat 3 hores per a triar-la, perquè avui faré una sessió de fotos amb una supermodel, Marian Ávila, i va desfilar ni més ni menys que a Nova York. Mare meua, quines ganes de veure-la en acció! Ei, Marian, com estàs? Jo, la veritat, és que un poc nerviosa perquè és la primera vegada que faig de fotògrafa i, sobretot, amb una supermodel com tu. Conta'm un poquet, com et vas sentir quan et digueren que anaves a desfilar a la Fashion Week de Nova York? No me lo quería, me puse a llorar de la emoción. ¡Madre mía! Era un dels teus somnis? Grité, mamá, se va a cumplir mi sueño. Que guai. Era mi sueño. Desfilar en la Fashion Week de Nueva York. Si vols, comencem ja amb la sessió i em dones alguns truquets per a eixir ben les fotos, que jo en tinc de cada una. Sí, claro, cuando quieras. Perfecte, doncs comencem. Así, ¿qué tal? Guapíssima. ¿Qué te parece? Em pareix ideal. Tornant a Nova York, com vas viure aquesta experiència? Va ser una passada, no? La verdad que sí. Era muy emocionante y muy importante para mí. He conocido a personas maravillosas. Fa poc de temps et donaren un premi dels Estats Units. Allí destaquen tot el que has aconseguit i diuen que eres tot un exemple a seguir. Què em dius de tot això? ¡Wow! Fue una sorpresa, no me lo esperaba. Un día mágico para mí, lo disfruté ese día y ya está. I ja està. Nada más. Què els diries a tots els xiquets i xiquetes que pensen que els somnis són impossibles d'aconseguir? Que sigan soñando, que sigan trabajando lo que les gusta, que crean en ellos mismos, da igual que digan los demás. Molt bé. Cada uno como somos, queremos que nos reconozcan a todos como igual, como hombres y mujeres. Molt bé, Marian. Tens una actitud superpositiva. I això està genial. Seguim amb la sessió? Si t'hagueres de definir, com diries que eres? Soy positiva, alegre, simpática, cariñosa, generosa, me gusta ayudar a los demás, responsable, diligente, paciente.
Mare meua, ho tens tot. Ara jo vull ser amiga teua, clar que sí. I, escolta, des de quan has volgut ser model? Desde muy pequeña ya quería ser modelo. Me vestía de fallera y empecé a desfilar en los pasacalles. Y también me maquillaba con guacarelas. Que guai. Era muy divertido. Com et vas preparar per aconseguir els teus somnis de ser model? Buah, ¿quieres que lo diga? Claro. Madre mía, ser una modelo tienes que prepararte mucho. Practicar con los tacones. Hacer mucho ejercicio. Dormir bien. Tener una alimentación saludable. Y cuidar la piel, que es importante. Moltíssimes coses, és una professió Es duro, superestricta. pero a mí me gusta. Marian, m'encantaria que m'ensenyares a desfilar i ja que així tenim una superpassarel·la, et pareix bé si m'ensenyes? Por supuesto que sí, diseño. Pero antes tengo que cambiarme, ¿no crees? Doncs així t'espere. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still living like that. Marian, estàs increïble, meravellosa, m'he quedat al·lucinada. Això és una meravella. Escolta, em donaries algun consell per a desfilar? Sí? Sí, claro, cuando quieras. Diseño. Clar, què he de fer el primer? Vale, primero entramos rectas. Mira la frente. Los brazos sin moverlos. Sense manejar-los. Així? Les mans. Serioses? Y ahora la pose final. Com era la pose? Quin és el teu moment preferit d'una desfilada? Me gusta todo. Me encanta desfilar. T'encanta desfilar. Però si hagueres de destacar una cosa... Me gusta que me peinen, que me maquillen porque me relaja mucho. Clar. Cuando salgo una pasarela, me luzco y me creo cuando veo los focos de luces, las cámaras, las personas que me miran. Quiero que sonrían. A més de tot este món de la moda, quan tens una estoneta lliure, quines altres coses t'agrada fer? Tens altres aficions? Me gusta ver películas, escuchar música, ayudar en casa, cocinar, bailar, cantar y actuar. I mirant cap al futur, Marian, tens altres projectes? Què t'agradaria fer? Tengo muchos proyectos en mi mente. Me gustaría seguir haciendo cine. Porque me ha encantado rodar la película Stoyan con mi director Roberto Ruiz Céspedes y con todos mis compañeros. Se estrenará este otoño. La veurem, segur. Y me gustaría seguir estudiando canto porque me ayuda a vocalizar mucho mejor. He grabado mi primera canción que se llama Caer el Corazón Mare meua! y un videoclip I un videoclip! que se hará este verano. Doncs estarem alerta. M'ho he passat superbé amb tu. I tinc una coseta. Un regalet superguai i és el carnet de membre honoríficat de la colla. Què et pareix si ens fem una selfie? La colla! ¡Con Goya! Han posat tots els carrers. El gall canta matiner. La rosada es va desfent. El sol va apareixent. Bon dia, bon dia, bon dia amb alegria. La lluna ens habita, veu el sol brillant d'energia. Bon dia, bon dia, bon dia cada dia. La vida t'està esperant, desperta i espavila't. Bon dia de matí, nit per saludar. Bon dia als arbres, bon dia als pardals. Avui pot ser un dia genial. Bon dia amb alegria, bon rotllo i felicitat. Bon dia a l'escola, bon dia al treball. Bon dia companyes i companys. Bon dia, bon dia, bon dia amb alegria. La lluna ens habita, veu el sol brillant d'energia. Bon dia, bon dia, bon dia cada dia.
com va? Sabeu què toca, no? No? Vinga, va, una pista. Comença per xal i acaba per enx. Challenge, això és. Avui tenim les emocions assegurades amb un altre dels nostres desafiaments. I on tindrà lloc este trepidant repte? Doncs així mateix, al Col·legi Mas Calderón de Gandia. Este hula hoop o cercol serà l'element principal. L'alumnat de segona d'esta escola haurà de formar una gran cadena agafant-se de les mans mentre se passen a través de tot el cos i sense soltar-se. No és gens fàcil això del hula hoop. Ho aconseguiran estos intrèpids xiquets i xiquetes. Un fort aplaudiment! Com es diu el repte d'avui? Molt bé! Vos enfronteu al repte més circular de la colla. Com heu assajat? A veure, conta'm. Pues havent practicat. Però com? Pues en educació física a vegades en un rato practicàvem en lo de passar l'art. Anem a parlar amb els profes, que els tenim ací. Hola, què tal? Com esteu? Hola, molt bé. A veure, conteu-me, com heu entrenat els xiquets per a superar el repte? Pues, a ratets, en educació física, pues, hem format el cercle i els hem explicat el repte i molt bé, han respost molt bé. Sí, sí. Superaran el repte o no el superaran, Àngela? Jo crec que sí, estan preparats. Estan preparats? Sí. De seguida ho descobrirem. A veure, quina ha sigut la dificultat que t'has trobat? En el aro, antes estaven practicant en un aro més menut. Més menut encara? Sí, los costava. Però ara eixirà bé, no? Sí. Amb un cèrcol gran segur que vos és! Prepareu-vos, xics! Sí! Vinga, les vostres posicions! Ja esteu preparats? Sí! Aconseguireu superar el repte? Sí! Heu de passar-vos d'un en un el cèrcol a través del cos i sense soltar-vos. I que done una volta sencera. Només teniu un minut per aconseguir-ho. Ho aconseguireu? Sí! El temps comença ja! A veure. Tot un crac. Però quina velocitat tenen així? Mare meua. Oye, ja hi ha un problemeta en la cama. No passa res. Però heu vist quina velocitat? Arriben en 30 segons, eh? Això és bé, però... Quan heu assajat, xics i xiques? Ai. A veure. Ai, molt bé. Ui, però d'un bot, molt bé, xic. A veure, què més? Molt bé. Però, quan queda de temps? Si ja quasi estem així. A veure, ara. Que només queda un. Ai. Molt bé! Molt bé! En només 47 segons! Enhorabona! Com vos sentiu? Bé. Bé. Com ha sigut l'experiència de superar el repte? Pues m'ha agradat molt. T'ha agradat molt i què ha sigut el més difícil per a tu? Pues que a vegades en alguns s'enganxava i... Clar, és que no és gens fàcil. A veure, xics, xiques, veniu ací, perquè vos mereixeu un fort aplaudiment! I com heu superat el repte, així teniu a Butoni de les Feretes i unes samarretes la mar de xules. Profes, per favor, m'ajudeu a repartir? Bravo, bravíssim, ho heu fet fantàstic! Ara anem a fer-nos una selfie per a la paret de la fama. La colla... Enhorabona al Col·legi Mas Calderón de Gandia per superar el challenge més enrevessat. I a més, amb nota. I és que la xica ja coneix tots els nostres reptes i els assagem dia i nit.
Potser haurem d'inventar-ne de nous. Però de moment veiem quina serà la pròxima escola que s'enfrontarà a un dels nostres desafiaments. Ja sabeu que si voleu participar en un dels nostres reptes només heu d'enviar un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes passarà a contindre el nom de la vostra escola. I el pròxim repte se'n va cap a... Xaran, el Col·legi Públic Teodor Llorente de València! Enhorabona, amics i amigues de València. I tranquil·litat, perquè vos toque la prova que vos toque, de segur que la superareu si l'afronteu en equip. Ben dit! I parlant d'equips, acabem com a tal, acomiadant-nos junts fins a la pròxima edició de La Colla Challenge! Alerta, alerta! Foc a la tauleta! Foc a la tauleta! Fora d'ací! Foc! On hi ha foc? Així mateix! Deixa treballar els professionals! Però què fa? Ui, deixa'm utilitzar el panell de control, Peter del dimoni! Malware! Per a què vols el panell? Així està la base de dades amb tota la informació de la tauleta. Ara diré unes paraules que mai pensava que pronunciaria. Necessite... Una dutxa! Què? De fem! No! Necessite accedir a la base de dades! Ostres, sí que ha de ser greu la cosa. És per spam! No sé què li passa últimament que només parlen de moticones d'eixes modernes. I em té fins als nassos. Vol fer-se el guai i no m'entere de res del que diu. Perdona, Malware, però spam no se l'ha entès mai de la vida. Clar que sí! Nosaltres sempre hem tingut converses enriquidores sobre filosofia, literatura i passejant a la vora de la mar, davall la llum de la lluna. Com? Que vols tornar a casa? Que els gossos mengen pizza i no t'entenc! Està bé, buscaré en l'enciclopèdia d'idiomes universals a veure si troba algun traductor. Gràcies! Ai! Ui, has vist el que m'obligues a fer, spam? Què dius? Que ha caigut un raig en un altaveu? I si no tanques les mans i crides Calavera, estem tots en perill? Ai, spam, deixa de parlar amb emoticones, que no entenc res. Gràcies, m'has salvat, spam! I jo què? Ai, sí, boi, tenies por perquè m'estava ofegant. Jo també t'estime. Que encara t'he de tornar els diners que em vas deixar. Estaves més guapo quan parlaves amb ninoteig. Ei, colla, avui parlarem dels animals que, per desgràcia, ja no podem veure en viu. Els animals que ja no estan, perquè s'han extingit. Alguns van desaparèixer fa molt de temps per mala sort, perquè un meteorit va colpejar la Terra i la va deixar inhabitable. Parle dels gegants i fascinants dinosaures, que abans dominaven el món i ara només els tenim en llibres, pel·lícules, dibuixos, articles de marxandatge i museus, com a la Comunitat Valenciana, on tenim uns quants llocs on conèixer la vida d'estes gegantesques criatures. Perquè sí, també hi havia dinosaures valencians, com per exemple un dels primers habitants dels nostres cels, el pterosaure. I pense jo, no li trobeu alguna semblança a un dels nostres pardals més característics? O l'allosaure, un cosit germà del temible T-Rex, però que vivia així mateix, a Morella. A banda de la mala sort dels dinosaures,
estan els animals que van desaparèixer per culpa, com no, dels humans. Bé perquè els hem caçat o bé perquè ens hem carregat el seu hàbitat. Anem amb els caçats. A colp d'escopeta o de xarxa de pesca, els humans hem acabat, entre altres, amb la foca monjo, el rinoceront negre, la vaca marina d'Estellers o la simpàtica cabra salvatge pirinenca. Uns científics van aconseguir clonar-la, és a dir, fabricar una cabra en un laboratori. Però l'experiment no va funcionar i va desaparèixer per sempre. I no només perquè els cacem. Alguns animals també han desaparegut perquè ens carreguem el seu hàbitat. Vaja, sa casa. Per eixe motiu va desaparèixer, per exemple, el guacamai macao glauco, perquè vam destrossar els boscos on vivia. O també el tigre de Java, que vivia tranquil fins que els humans el vam deixar sense el seu aliment, perquè a ell no el van caçar, però els animals que ell es menjava sí, i clar, també va desaparèixer. O també un pardal molt graciós que vivia a les Illes Maurici tranquil·lament i sense que ningú el molestara. Però vam arribar els humans i mira tu, com que es veu que no sabíem si caçar-lo o destrossar el seu hàbitat, vam dir, doncs les dues coses, i menys de 100 anys després ja només en quedaven en els quadres de l'època. El pitjor de tot és que estos animals no seran els últims a desaparèixer. Vos proposo una cosa. Què vos pareix dedicar un altre capítol a estos animals que estan a punt d'extingir-se? Gràcies, colla. Sou d'una espècie que no ha d'extingir-se mai. La colla! Oh, quins nervis! Ai, ja està! Ai, quin superpoder m'haurà tocat! A mi em fliparia el de la invisibilitat. Has desaparegut i has tornat a aparèixer? No ho sé, no m'importa, jo només volia alçar una cella. I res, la vida és tan injusta. No em parles. Jo només vull acomiadar-me i tancar-me a l'habitació. I jo. Bé, colla, ja ho sabeu, podeu seguir-nos tots els dies en el web. Què? També treus rajos pels ulls? Sí. I què? I com cada dissabte als matins en la tele d'Apunt. I també tens supervelocitat. I ara vos deixem amb l'agenda. Pau, ho has vist? Ho has vist? La Sella! La colla! Com boia. Comencem amb molt de moviment a l'Arte Espai de València, on deixarem anar els peus i les rialles en este viatge musical de 3 dones que volen conquistar Hollywood. I seguim amb música, perquè a l'Hemno de València construirem castanyoles gegants de cartó, com les que es toquen a la tradicional dansa dels nanos del Corpus. I ens n'anem ara cap a la Vall d'Uixó, a riure bona cosa amb The Primitals, un musical a capella protagonitzat per 4 destrellatats aborígens d'un planeta que ben bé podria ser el nostre. Ens quedem ara clavats a les butaques del Teatro Carolina de València gràcies a Noel Galán, un jove mag amb qui viurem un fascinant viatge ple d'il·lusió. I acabem amb un viatge meravellós al Teatre Arnitges d'Alacant, on Lea m'emprendrà tota una aventura amb les seues mares camí cap a la platja de les Llagostes. Hola, colla, com esteu? Hem vingut des de terres catalanes amb la nostra caravana per anar a descobrir junts una platja màgica, la playa de les Langostes. No us podeu perdre el meravellós viatge de la Lea. Adeu, colla!